Una unitat mòbil de 60 metres quadrats creada per la Fundació Catalunya La Pedrera amb la col·laboració de la Fundació Alícia arribarà dimarts 25 de juny a Berga amb la voluntat de promocionar els bons hàbits alimentaris entre els berguedans. El bus Alícia compta amb un equipament didàctic dirigit a tots els públics i té com a objectiu informar, educar i fer reflexionar de manera amena i participativa sobre les pautes a seguir per una alimentació saludable, adequada a les necessitats i d'acord amb l'entorn. Així ho ha explicat el director de la Fundació Alícia, el berguedà Toni Massanés, que s'ha mostrat satisfet per poder portar el bus Alícia a la capital berguedana. El bus Alícia, el primer que s'ha de dir és que no és un bus, és un tràiler. Un tràiler amb una caixa de 70 metres que s'obre, que és molt maca, i on hi ha aquesta aula de cuina, en realitat, no? Que és una aula rodant que propaga aquestes idees sobre la cuina sana i sostenible, que és el que investiguem a Alícia, i també hi ha una exposició. Una exposició que explica precisament què és allò que fem a Alícia. No? Al començament la gent no ho entenia massa perquè vam crear un model que no existia abans. I que és això, fer servir la part aplicada de l'alimentació, aquest manual, diguéssim, pràctic de com hem de menjar per incidir, diguéssim, amb la societat, això, amb una idea molt social. L'alcalde de Berga, Juli Gendrau, també ha aprofitat per reivindicar els bons hàbits i ha destacat el fet que els berguedans s'han implicat en aconseguir-ho. I també si avui estem presentant el bus Alícia a Berga és perquè el Toni, amb la seva insistència i amb la seva voluntat creure en casa seva, doncs també va dir, escolteu, Berga, falta Berga, Berga s'ha de fer el bus Alícia i només faltaria que a Berga no tinguem el bus Alícia, i per això doncs avui estem presentant el bus Alícia. Els detalls més de tot això ja us els explicaran ells, tot el que pugui haver, però jo crec que és de rebut que avui fem aquesta reivindicació. El Toni avui perquè és aquí, però hi ha molts altres berguedans, com poden ser Lluís Torné, com poden ser doncs molts altres que estan practicant berguedanisme i que estan triomfant doncs amb els seus camps a nivell de no nacional, sinó a nivell estatal i fins i tot en algun moment internacional i tot. El bus es podrà visitar el dimarts 25 fins al dissabte 29 de juny de 11:15 a les 2 del migdia i de les 3 de la tarda a 8:15 del vespre a la plaça Viladomat i de manera gratuïta. A banda de les visites que es podran fer de manera gratuïta, durant els dies d'estada del bus Alícia Berga, també s'oferiran diferents tallers de 45 minuts destinats a públics diversos. Dijous, d'11 a 12, es farà un taller per la gent gran i el mateix dia, de les 5 a les 6 de la tarda, se'n farà un altre per a diabètics. Divendres, d'11 a 12 del migdia, es farà un taller familiar i el mateix dia, de 5 a 6 de la tarda, es farà un taller per a celíacs. El preu de cada taller és de 2 euros per persona i comptaran amb la presència d'un cuiner. De manera que seran tallers destinats a donar eines per millorar l'alimentació. El bus Alícia és un tràiler de 14 metres de llargada que disposa d'un espai polivalent, com a espai expositiu i espai per realitzar tallers, conferències i demostracions, i al llarg de l'any recorre diverses poblacions fent activitats dirigides tant al públic escolar com al familiar i adult.